Per exemple, si diu de quin color són les petes, les nostres petes de quin color són del clavell? Vermells, doncs aquí posarem vermells, sí? Per tant, aquest requadre d'aquí per què era? Com que la cinta d'adhesiu és transparent. Aquest és el càlcer, us en recordeu que era un òrgan protector. Doncs bé, com que tot sencer, si s'ho queda un, no tindríem els altres, d'aquest agafem un trosset per cada un. Aquella que m'ha agafat primer com estava? Tenia tot, veritat que sí? I aquesta ho podeu veure com comencen a néixer i com es queden grans. Esta es lila. Mireu a veure, això d'aquí de dintre, mireu els ous, mireu. Veuen les boletes aquí dintre, vale? I això de la trompeta, mireu també com es veu, mireu. Això obert. Vale, doncs això aquí baix, això és l'oval. Que és el que hem tallat en l'altre que jo he obert. Estan tot, vale, però a vegades això li diuen filament i això li diuen antera. Ho dic perquè farem uns mots encreuats i surten aquestes paraules. Blanquet. I aquestes parts del calze, que són com uns pètals, però que estan junts. Com es diuen? Qui se'n recorda? Sí, quatre pètals, però amb Què? Això és un pètal? I aquí nosaltres teníem un sol vestit. Va? Número de vestit. Hola. És el cas, què fa això? Què envolta? I totes antenes o totes no tenen? enganxem i després ja completarem la il·luminació. I mira, i el poses així. Ara, perfecte, ben fet. Molt bé. I això què és? Pistis. El vestit. Molt bé. Aquí dintre, però clar, aquí segur que no hi ha ous, i en l'altre ja no n'hem vist. Aquí menys. Vinga, remeneu. Ja podeu remenar i observar bé. És que, mira, aquí això són les taps, això és la sàvia i aquí estan els pètals que no han crescut molt. Us en recordeu de tot una mica, no? Vale.